És André Rieu i se'l coneix mundialment com el rei del vals. Inspirat per Johann Strauss, ha venut 40 milions de discos i cada any el veuen en directe més de mig milió de persones. D'ací un mes estarà de gira per Espanya i xafarà per primera vegada a València al Roig Arena. Avui viatgem a Maastricht, als Països Baixos, per a parlar amb ell al castell del segle XV on viu. És tan fan de Tintín com de Johann Strauss. Del còmic ha copiat la idea de viure en un castell i es va comprar este a Maastricht. I, inspirat per Strauss, pel qual sent devoció, ha creat tot un imperi musical. I have one orchestra. Johann Strauss had 5 orchestras. Rieu ens conta que té una orquestra, mentre que Strauss en tenia 5, i reafirma que es pot ser home de negocis i músic alhora. De fet, el seu equip supera el centenar de treballadors. Així es fa vestuari i escenografia. Té l'orquestra privada més gran del món. Fan 90 concerts a l'any i viatgen amb entrenador i 3 cuiners. Este violinista amb milions de seguidors ven més entrades que Madonna o Springsteen i cada estiu revoluciona 12 nits consecutives esta ciutat de Maastricht amb públic de tot el món. El rei del vals confia cegament en el seu compàs. It's the 3/4 time. El 3x4 You see? ens fa moure els peus, efectivament, i diu que és com estar al cel. Fins i tot, A waltz a day, un vals al dia, diu, the doctor away. manté el metge allunyat. Per això acaba de publicar este triple CD en el 200 aniversari del naixement de Strauss, per anar calfant motors per a la seva gira espanyola, on hi ha molt més que música clàssica. So it's my first time in Valencia. Serà la primera vegada que actua a València i es confessa orgullós de la confiança de les 12.000 persones que l'esperen al Roig Arena. Promet un espectacle que mai oblidaran. You will have an evening you will never forget. De seguida